Recordem que de protocol per començar a fer exercicis, aquesta diria que és la classe número 8, si no m'equivoco, del Mou de la Feina, i avui treballarem al centre una miqueta d'exercicis d'estabilitat articular de la cintura escapular i alguna coseta de mobilitat articular, depèn del temps que ens doni. Llavors necessitem esterilla, per lo que ens estirem de cares amunt i, com sempre, intento d'introduir alguns exercicis per fer una rutina, uns exercicis similars als exercicis de les classes que anem fent. Recordàvem per una miqueta de mobilitat i de consciència corporal al nostre cos. Anem contactant sempre amb els peus al terra. Anem a donar aquesta mobilitat de la pelvis, creant aquest pont lumbar. Quan agafo aire, quan deixo l'aire, apreto amb la zona lumbar. Intentem que les espatlles no es compensin. Braços estirats, espatlles enrere. Intento d'allargar el cos i des d'aquesta posició inhalo, creo curvatura lumbar, exhalo i enganxo. Anem a 10 aquí, som-hi. Inhalo, faig curvatura, exhalo i enganxo. Inhalo, faig curvatura, exhalo, 2. Inhalo, faig curvatura, exhalo, 3. Inhalo, faig curvatura, exhalo, 4. Inhalo, curvatura, exhalo, 5. Som-hi. Inhalo, exhalo, 6. Inhalo, exhalo, 7. Inhalo, exhalo, 8. Inhalo, exhalo, 9. I l'última, inhalo, exhalo i em quedo amb la lumbar enganxada i em quedo aquí. Una cama cap a nosaltres, l'altra també. Entrecreu els dits, m'agafo els dos genolls, tot el que pugui cap al pit i d'aquí flexiono i inspiro cap al dit. I vinga, i aquí aguantem 3 respiracions. Inhalo pel nas, exhalo per la boca. Inhalo pel nas, exhalo per la boca. Una més, inhalo pel nas, exhalo per la boca, afluixo les cames, descanso el cap. Repeteixo 2 vegades més i vinga, som. Genolls al pit, flexiono el cap i som. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo 2. Inhalo, exhalo 3. Descanso, afluixo. I ara ens anem a la tercera i última. Som-hi. Vinga, genolls al pit, flexiono, miro el melic i som. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo, inhalo i exhalo, descanso. Molt bé, descanso les cames. Ens hem col·locant de costat, ens incorporem i ara ens col·loquem en quadrupèdia, perdó, la gatoneta, aquí en la posició de cuclilles. I des d'aquesta posició recordàvem mans juntes, apreto colze. Avui no apreto les cames cap endins, sinó que senzillament només apreto una miqueta fins que noti tensió en la part adductora, la cadena interna de les cames i aguanto aquí 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale, mira què faig. Ens assentem un momentet. Creu les cames. D'aquí torno a col·locar en una posició similar. Aquí. I ara sí que, sense apretar, ara ja no apreto amb els colzes, sinó que els colzes mantenen una mateixa posició. Ara sí que vull que les cames tancar-les, les vull plegar, per intentar fer força contra els colzes. Som, i apreto aquí, mantinc. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale, torno a recuperar la posició. Em moldo, plantes les peus enganxades, al terra i som-hi. I apreto una miqueta com els colzes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale, em torno a seure. I som-hi d'aquí, no acabem els colzes. I ara apreto amb les cames. 10, 9, vigileu de no estar aquí caiguts arrugats, sempre intento d'allargar el cos, les espatlles són una miqueta enrere. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale, tornem a la posició. Vale, i d'aquí, per una miqueta més comoditat, puc flexionar el genoll, el darrere el puc tenir descansant, no fa falta que el tingui actiu, el puc tenir descansant, i d'aquí anem a col·locar les dues mans sobre el genoll i anem a donar una miqueta de mobilitat, encara que s'aixequi una miqueta aquest taló, anem a donar una miqueta de mobilitat en la zona del turmell. Anem a buscar diverses direccions, no només
indicaré d'aquesta manera, així es veurà més bé. Anem a buscar diverses direccions, diversos plans endavant, un costat i a l'altre. L'important que el pes del cos estigui a la cama de davant i que notem que el pes del cos desbloqueja o tensiona tota la zona del turmell. Hi ha diverses articulacions que són molt interessants a donar mobilitat, perquè quan hi ha algun tipus de restricció en el turmell, repercuteix en el genoll i pot repercutir també a la pelvis, en el maluc, en la lumbar. Vull dir que és interessant anar-hi destinant de tant en tant una mica de tensió en la mobilitat del turmell. Amb unes 10 traçades en total. Aquest havíem fet també en posició de Buda, l'exercici que hem fet abans. Anem a canviar de cama. I des d'aquí exactament el mateix. Ara em ficaré al costat. Des d'aquí, anem buscant diversos plans. Aquí, cuidado, si algú tingués algun problema amb el genoll, hem de vigilar, sobretot si hi ha algun tipus de lesió al menisc, hauríem de vigilar el grau de tensió, que hi ha de força que estaríem projectant en el genoll. Llavors, com sempre, en aquest cas, evitem que hi hagi molta compressió i evitaríem qualsevol molèstia. Anem a fer les últimes. I l'última. Ens tornem a estirar de cares amunt. Molt bé, les espatlles una miqueta enrere. Vinga, aquí per acabar d'escalfar una miqueta. El pubis cap a nosaltres i anem a fer el pont de glutis. Recordem activar aquest glutis. Llavors les espatlles de baix, allargo el cos, inhalo, preparo, exhalo el pubis cap a nosaltres, faig la retroversió, lumbar enganxada i sominem una vèrtebra a vèrtebra i anem a contraure bé aquest gluti. A dalt de tot. Inhalo, preparo, exhalo i vaig baixant lentament. Vigilem les espatlles que no es compensin, que no se'ns vagi cap endins i cap endavant, sinó que les rectifiquem i vaig enganxant vèrtebra a vèrtebra fins a connectar la zona del sacre. Vinga, portem una. Vinga, som-hi, seguim. Inhalo, exhalo, pubis cap a nosaltres, lumbar enganxada, activo el gluti, pujo dalt de tot. Vinga, que aquesta és la rutina que ja fa unes setmanes que estem fent, la rutina inicial, per anar escalfant el tronc, per anar agafant consciència. Inhalo, exhalo, pubis, amunt, contracte el gluti, som-hi, creixo amunt. Vinga, inhalo, exhalo, vaig baixant a poc, vèrtebra a vèrtebra, fins a connectar el sacre. Vinga, 3. Inhalo, exhalo, pubis, vinga, aquesta retroversió, el gluti ben fort, vinga, notarem també els isquiotibials, i aquí, en funció de si tinc les cames més separades del cos o més a la vora, notarem més o menys activació de la cadena posterior, sobretot dels isquiotibials. Que després, amb l'ajuda del sofà, intentarem de ser una mica més analítics i que s'activi més aquests isquiotibials. Vinga. Portem 5, inhalo, exhalo, pujo, intentem que els genolls no fluctuïn, no marxin cap a un costat ni cap a l'altre. Inhalo, exhalo, vaig baixant lentament, controlo el pes, controlo que els genolls no vacilin cap a un costat i l'altre. Inhalo, exhalo, som-hi amunt. Aquí. Inhalo, exhalo, vaig baixant lentament, controlo el moviment. No és qüestió de velocitat, sinó que és qüestió de tenir consciència del que anem fent. Vinga, 2 més. Exhalo, activo aquests glutis. Amunt, vigilem les espatlles. Inhalo, exhalo, vaig baixant lentament. Aquí. Connecto nou. I l'última, som-hi. Amunt. Aquí. Vinga. No hem de notar tensió, en els cervicals. Anem baixant. Vigilem les espatlles a la baixada i la mobilitat dels genolls. Molt bé. Anem a provar la diferència ara de col·locar, nosaltres ens aproparem una miqueta més en aquest cas en el sofà i col·locarem just el taló a sobre d'aquest sofà. Si no tingués el sofà o la cadira és molt alta i no em sentís còmode a l'hora de fer el treball, podria fer exactament el mateix, però amb les puntes dels dits cap amunt. És a dir, fem aquesta flexió dorsal i ens fiquem de puntetes. Podria fer exactament el mateix, podria inclús obrir una miqueta més. En aquest cas, jo que estic aquí a l'hora, sí que utilitzaré el sofà, ens apropem al sofà i d'aquí també si dibuixo una línia recta
Amb la nostra cama, doncs la intensitat del treball serà diferent, però sí ens anem una miqueta més enrere. Aquí serà una miqueta major la intensitat. Llavors busquem aquell punt que ens interessi treballar. Que les cames no vagin obrint-s'hi tancant, sinó que intentem que estiguin alineades amb la nostra pelvis i més o menys amb les nostres espatlles. Igualment passa amb els dits i amb els peus. Que no caiguin cap endins o cap enfora, que hi hagi una capa que caigui més cap a l'altre costat, sinó que sempre estiguem alineats. Llavors, són braços estirats, espatlles enrere, alineeu les cames amb la nostra pelvis i les nostres espatlles i des d'aquí inhalo, preparo, exhalo i som-hi amunt, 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 amunt. I inhalo, exhalo i vaig baixant lentament i intentem que es moguin les menys parts del cos possibles, intentem que sigui la columna la que acaba treballant i que doni estabilitat a aquest centre, aquests isquiotibials notem que aquí ara s'activen molt més. Vinga, amunt, amunt, i inhalo, exhalo i baixo lentament, controlo. Vinga, vinga, som-hi. I connecto al sacre, aquí lentament. I inhalo, exhalo, som-hi. Vinga, amunt, amunt, amunt. I inhalo, exhalo. No ens oblidem igualment del gluti, ara aquí sí que participa menys, per tant, hem de prestar més atenció si el vull activar encara que fos una mica. Vinga, som-hi. Activo, som-hi. Intento d'activar-lo també. Recordem aquest pubis cap a nosaltres, estic a dalt de tot, agafo aire i vaig baixant lentament, controlo el moviment. Vinga, portem 4 i inhalo, exhalo, pujo. Jo ja començo a notar aquestes cames, espero que vosaltres també, aquí, agafo aire, exhalo, aquests isquiotibials es comencen a notar, i si ens hem passat, doncs, bueno, baixo una miqueta i ens recol·loquem, fem aquests solanterots que estarà més còmode. Som-hi, amunt, o no pujo tan amunt, o senzillament traiem les cames, aquests talons del sofà i ho fem directament al terra, amb els talons, o si no, amb el peu pla. Vinga, pujo, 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 a dalt de tot, estic aquí, noto aquests isquiotibials, baixo, desengranant, peça a peça, vèrtebra a vèrtebra, fins a connectar lumbars i sacre. Vinga, falten 3, som-hi. Vinga, pujo, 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 aquí. I inhalo, exhalo, baixo lentament, controlo el moviment 8. I inhalo, exhalo, anem pujant, pujo, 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 aquí, som-hi. I inhalo, exhalo, vaig baixant, controlo el moviment 9. I l'última, inhalo, exhalo, pujo i intento d'activar aquest gluti. Recordem que ens costarà més, vigilant les espatlles a la baixada i 10. Molt bé, traiem els peus i, bueno, aquí ja ens hem notat una miqueta, correcte? Vale, seguim estirats de cares amunt. Ara ja hem fet tot un exercici de fet, que és una progressió o un exercici similar al que estàvem fent ara, per trobar una força, o sigui, hauríem de tenir una miqueta de més atenció del que ja us faig tenir, del nostre centre i d'aquesta esquena. Perquè aquí l'important serà també mantenir, en aquest cas, l'esquena en posició neutra. És a dir, no vull ni que es creï més curvatura normal de la cara sense prestar atenció a la vostra esquena que teniu, ni que es creï menys. I això com ho farem? Doncs intentant que aquest pubis estigui cap a nosaltres en la posició que ara mateix, la vostra posició ja natural, ara mateix està. Aquí hem de prestar atenció que si vosaltres, de forma normal, ja teniu molt de pont lumbar, aquí sí que us el faria corregir una mica. En el cas que tinguéssiu, estant amb les cames flexionades, més o menys a l'alçada que jo estic, doncs la mà ens hi passés una miqueta les primeres puntes dels dits, seria més o menys una alçada normal. Si ens hi passa tota la mà, en aquesta posició que estem ara, probablement vol dir que hi ha molt de lordosi lumbar i aquí sí que hauríem de corregir una miqueta. Si no, igualment l'activem, però perquè no s'accentuï aquesta curvatura. Llavors, anem començant a evolucionar aquest exercici. Si estem aquí a l'hora del sofà, no el deixem al sofà perquè al final de tot el tornem a utilitzar com a progressió. Aviam si ens en sortim. Els braços estan al costat del cos i d'aquí l'únic que farem, el primer exercici molt senzill, però mantinguent aquest pubis neutre ni que s'accentuï més ni menys, senzillament posició neutra de la mà, com si volgués donar la mà a algú, agafo aire, en aquest cas el braç esquerre, exhalo, superior 40 graus, arribo tot l'enrere que puc. Si no prestem atenció a la nostra esquena i al nostre pubis, veurem que com més enrere el cos s'inclinarà cap a un costat i s'aixecarà la zona lumbar. Per tant, haig d'intentar que el cos no s'inclini i dos, que no s'accentuï aquesta zona lumbar. Si no som capaços de mantenir aquesta activació, aquesta posició neutra del centre,
ens serà molt difícil d'anar evolucionant amb aquest exercici. Per tant, prestem atenció aquí. Vinga, som-hi. Doncs anem a 5 vegades amb una cama, perdó, amb un braç. Vinga, el mateix braç. Inhalo 90 graus, exhalo i allargo tot el que pugui cap amunt i en direcció cap al terra. Intentem que no es compensi, que no s'agiri la columna cap a un costat i de no perdre l'alçada lumbar. I torno. Veieu que és lent, Girant les espatlles, que no pugin. Som-hi. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. 2. Inhalo, exhalo. Estic allargant i busco amplitud de moviment. Exhalo. 4. I l'última, inhalo. Exhalo. Inhalo. I exhalo. I 5. Anem a 5 a l'altre braç. Inhalo. Exhalo. Controlem el cos. Vinga, que el canvi, almenys a nivell lumbar, és subtil. Hem d'intentar que l'espatlla contrària no compensi, 2, que la zona lumbar no s'arquegi i 3, que el tronc no se'ns vagi en direcció contrària. Vinga, exhalo, baixo. 3. Inhalo, pujo. Exhalo, allargo. Vinga, inhalo, torno 90. Exhalo, baixo. 0. I l'última, inhalo, exhalo, allargo aquest braç. Inhalo i exhalo. Molt bé. Més o menys fàcil, no? Veiem que si vull prestar atenció a tot això, la cosa es pot anar complicant. Anem amb els dos braços, exactament el mateix. Cuidado aquí amb l'esquena. Inhalo 90, exhalo. Estic allargant i tirant els braços enrere. Inhalo, vigilem l'esquena lumbar, exhalo i torno. Si tinc molta sensació a la tornada que l'esquena es reposiciona, significa que l'hem perdut ara en aquest moment d'anada. Exhalo, busco profunditat, cuidado la lumbar, inhalo 90, exhalo, baixo, vinga, 2. Inhalo 90 graus, exhalo, estiro, allargo, controlem la lumbar, activo una mica el centre, inhalo, exhalo. Si tinguéssim molèstia cervical, perquè tenim molta curvatura cervical, podríem col·locar-nos també un bloc de ioga, un coixí, una tovallola o alguna cosa que ens doni una miqueta més d'alineació amb la nostra columna toràcica. Inhalo 90, exhalo, controlem aquesta zona lumbar, vinga, busco profunditat. Inhalo, exhalo, vinga, 2 més, inhalo. Exhalo, exercici senzill, canviem complicat, inhalo, exhalo, i l'última, inhalo 90, exhalo, busco profunditat, vigilem la lumbar, inhalo i exhalo. Molt bé, els braços quedaran estirats al terra, una miqueta allargats, a més o menys uns 45 graus, i a les espatlles s'estiraran una miqueta enrere. D'aquí, controlant igualment que la nostra esquena no se'ns en vagi ni cap a un costat ni cap a l'altre i no perdem la lumbar, anem amb una cama. L'esquerra, per exemple, desenganxo peu a l'esquerra, inhalo, porto cap a nosaltres, exhalo i el torno al terra. I anem el mateix amb l'altre costat, inhalo, el desenganxo, exhalo i el torno. Vinga, una. Inhalo, controlem la nostra lumbar, exhalo, aquesta baixada. Aquí és on el que hem de controlar, els primers moments de perdre el contacte i l'últim moment abans de contactar contra el terra. Aquí és on hem de vigilar la lumbar. Molt fàcilment perdreu el contacte. Si desconec si el perdo o no, intento de col·locar les puntes dels dits d'un braç o de l'altre, vigilem les espatlles, però que no se'n vagi cap endins. I d'aquí comprovo que quan jo flexiono, evidentment, es reduirà l'esquena, però quan jo s'estiri que no s'accentuï molt. Si s'accentua molt la curvatura lumbar, és que probablement la tenim perdut. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Controlo en tot moment les espatlles, la lumbar, el cos, la columna, que el cap no es quedi tan enrere, l'allargo. Una més pel costat. Vinga, som-hi. I l'última. Vale. Molt bé. Anem a fer el mateix, però ara li ficarem els dos braços cap al sostre. Aquí intentarem de no estic allargant completament els braços,
sinó que estic tirant una mica les escàpules enrere, estic tirant les espatlles enrere, fins que noti que la nostra escàpula està en contacte contra el terra. Una mica. No l'estic aixafant completament, sinó que tinc una miqueta d'activació. Sense perdre aquesta activació, ara ens anem amb una cama i amb l'altra, exactament el mateix. Inhalo, exhalo i torno. Comprovem el que li passa al nostre cos, que es vol girar cap a un costat, en sentit contrari, que el nostre lumbar es vol desenganxar, recordem l'activació, i en aquest centre, inhalo, exhalo, 2. Inhalo, exhalo, 2. Inhalo, anem alternant, exhalo, 3. Ara no és important retirar el genoll molt cap a nosaltres, sinó és justament desenganxar-lo, sobrepassar la línia mitja, i d'aquí seria suficient. 4, inhalo, exhalo i 5. Bé, anem a fer el mateix, però ara el genoll que el flexiono, a la vegada quan jo el torni de tornar-lo a la posició inicial, descansant, estirarem la cama fins que més o menys dibuixem uns 45 graus. I aquí, cuidado amb l'esquena. Aquí, inhalo, exhalo, estiro el genoll, estiro, aquí, inhalo, torno a flexionar, exhalo i la torno al seu lloc. El mateix amb l'altre. Inhalo, exhalo, l'estiro, l'allargo, vigilem l'esquena, inhalo, no perdo l'activació d'aquests braços, els colzes s'estiren, exhalo i la torno. Una. Inhalo, exhalo, estiro i allargo. Inhalo, exhalo i torno. Inhalo, flexiono, exhalo, estiro i allargo. Inhalo, flexiono, exhalo, 2. Som-hi. Inhalo, exhalo, estiro i allargo. Controlem el centre, l'esquena no marxa. 3. Inhalo, exhalo, estiro i allargo. Inhalo, exhalo. 4. Inhalo, exhalo, estiro i allargo. Inhalo, flexiono, exhalo, torno. Inhalo, exhalo, estiro i allargo. Inhalo, flexiono, exhalo. I l'última per cama, som-hi. Allargo. Inhalo, exhalo, 2. I l'última, som-hi, estiro. Inhalo i torno. 3. Bé, descanso un momentet dels braços. Moc una miqueta les espatlles, arquejo ara voluntàriament tota l'esquena i intercanviem una posició amb l'altra, m'encurvo i la relaxo, per donar una miqueta de joc, de mobilitat, moc una miqueta les espatlles. Seguim amb els exercicis. Tornem amb els braços en l'aire, estirem una cama i d'aquí, quan la cama dreta, en aquest cas, l'allargui, el nostre braç esquerre l'allargarem en sentit contrari. Per tant, estiro la cama dreta, aquests 45 graus que fèiem, a la vegada que tiro el braç esquerre cap amunt. Les escàpules estan una miqueta actives, recordem, estic apretant lleugerament contra el terra. El pubis està neutre, recordem, sí? El taló estarà en aquest cas a l'alçada del genoll, no estarà més a baix ni més amunt, sinó que estarà a l'alçada del genoll i som-hi d'aquí, inhalo, allargo, exhalo i torno. Inhalo, allargo, exhalo, 2. Anem a 5. Inhalo, allargo, exhalo, 3. Inhalo, allargo, exhalo, 4. I l'última, inhalo, allargo, i exhalo, i 5. Baixo la cama i ens anem amb l'altra cama. Flexiono 90 graus de pelvis, genoll i taló alineats, actiu cinturó escapular i som-hi. Inhalo i exhalo. 1. Inhalo, exhalo. 2. Inhalo, exhalo. 3. Inhalo, exhalo. 4. I l'última, inhalo i exhalo. 5. Baixo la cama. Anem bé? Aquí ja es comença a complicar una mica. Ens anem ara a fer la mateixa cama i el mateix braç del mateix costat. Per tant, ens anem ara braç esquerre, cama esquerra. Flexiono i d'aquí som. Inhalo, allargo, exhalo. 1. Inhalo, allargo, controlem el centre, que no s'arquegi l'esquena. 2. Que no marxem cap a direcció contrària nosaltres. 3. Vinga, alineu. Som-hi. Estiro, allargo.
4, i l'última, som-hi, i torno, 5, descanso la cama, i anem a l'altra cama i l'altre braç, som-hi, i inhalo llargo, busquem, recordem, profunditat, exhalo torno, i inhalo llargo, exhalo 2, i inhalo llargo, exhalo 3, i inhalo llargo, exhalo 4, vigilem aquesta esquena lumbar, i l'última, i 5, i torno. Bé, descanso braços, torno a moure una miqueta les espatlles, faig cercles endavant, cercles enrere. Mira què fem. Passo una cama per sobre, deixo caure una miqueta per estirar una mica tota la zona, deixo caure el pes del cos, tornem a la posició inicial, anem al mateix altre costat, creu la cama per dalt, giro una mica, jo aquí et xoco de seguida al sofà, i torno. Molt bé, seguim amb l'exercici, encara no estem. Els braços han d'estar estirats de cares a baix, les espatlles com sempre una miqueta enrere, el pubis actiu suficient perquè no s'accentui la lumbar, aixeco una cama i aquí, cuidado, aixeco l'altra cama. Molta atenció ara amb aquesta esquena. Aquí s'accentua una mica més, hi ha una mica més de facilitat en què perdem el contacte. I aquí el que farem és una cama, com si fos com si haguéssim matat una formigueta amb el peu. Anirem a tocar just al terra i la tornem a la posició inicial. I després fem el mateix amb l'altra cama. Llavors aquí anem amb una cama esquerra, comprem l'esquena, la zona lumbar, toco amb la punta del peu, veieu que jo flexiono una miqueta amb la punta del peu, torno a la posició inicial. La posició inicial no estic aquí, sinó que estic més o menys uns 90 graus. Si estic realment aquests 90 graus, veureu que per mantenir una curva normal fisiològica haurem d'activar força el nostre centre. Si ens toquem la panxa, no ha d'estar sortint. Estic allargant el nostre cos i intentant mantenir aquesta respiració com si fos intercostal i profunda, a nivell diafragmàtic. La panxa no ha de sortir, no ha d'estar sortint. Som-hi, anem a l'altra cama, inhalo, flexiono, toco una miqueta, exhalo i torno. No descanso, només toco. Inhalo, exhalo. Una, som-hi. Inhalo, vigilem les espatlles, exhalo. 2. Inhalo i exhalo. Inhalo, exhalo. 3. Inhalo, exhalo. 4. Inhalo, exhalo. 5. Som-hi, 5 més. Inhalo, exhalo. 6. Inhalo. Quan torno, recordeu mantenir el taló alineat amb el genoll. No estic aguantant aquí amb el taló baix, Inhalo, vigilem espatlles, vigilem aquest cap que es podrà tirar cap enrere, fem una mica de doble mentó, si fes falta, allargant el cap, allargant el cos, som-hi 8. Inhalo, exhalo 9, i l'última, inhalo i exhalo 10. Descanso complet les cames. Molt bé, torno una miqueta el cos, cap a un costat i cap a l'altre, les espatlles una mica també. Molt bé, seguim. Cama i cama, estic aquí, i ara col·loco els braços estirats. Com abans feia una miqueta d'activació contra el terra, igualment ara, res, misèria, una miqueta. I des d'aquesta posició anem a fer exactament el mateix amb les cames. Som-hi. Inhalo, exhalo. 1. Inhalo, exhalo. 2. Inhalo, exhalo. 3. Inhalo, exhalo. 4. Una miqueta de braços, no et passis. Som-hi. 5. Inhalo, exhalo. 6. Inhalo, exhalo. 7. Inhalo, exhalo. 8. Inhalo, exhalo. 9. I l'última, inhalo i exhalo. 10. Bé, descanso un moment. A la vegada que faci l'exercici de les cames, aquest mateix, i ficarem l'activació del braç contrari. Llavors, activo el centre, allargo el cos, dono una miqueta, espatlles actives, aixeco braços, a la cama, aixeco un braç, aixeco l'altre, comencem amb la meva cama dreta, a la vegada que la baixo, estiraré el meu braç esquerre. Som-hi, inhalo, flexiono, exhalo i torno. 1. Inhalo, flexiono, anem intercalant un braç i l'altre i la cama contrària. 3. Inhalo, flexiono, exhalo. 4.
inhalo, flexiono, exhalo, 5, inhalo, flexiono, exhalo, 6, inhalo, flexiono, exhalo, 7, inhalo, exhalo, 8, inhalo, exhalo, 9 i l'última, inhalo i exhalo, 10. Bé, em fiquem a la vora d'aquest sofà, mesurem una miqueta la distància i hauríem de calcular que si jo estirés completament les cames, aquesta seria la distància massa llarga, llavors que ens queden una miqueta flexionades. Sí, una miqueta. Aquesta posició seria l'adequada. I des d'aquí farem el mateix exercici que estàvem fent ara, però en lloc de flexionar i baixar les cames, el que farem és estirar les dues cames de vegada i tornem a la posició inicial. Quan estiri, aquí sí que us permeto deixar el pes en les cames en el sofà. Com abans tocàvem el terra, només diguem-ne l'acariciàvem i tornàvem, ara aquí quan jo toqui contra el sofà puc estar, diguem-ne, descansant entre cometes al sofà. Llavors, cames amunt, braços amunt i som-hi. Inhalo, toco, exhalo, una. Inhalo, toco, exhalo, 2. Som-hi. Inhalo, allargo, exhalo, 3. Inhalo, allargo, exhalo, 4. Inhalo, allargo, exhalo, 5. Inhalo, allargo. Cuidado aquest centre, la lumbar no s'accentua. Si l'estic perdent, no em servirà de res l'exercici. Som-hi. 7. Inhalo, torno, exhalo. Pot ser que noteu que tremoleu. 8. Inhalo, torno. Vinga, som-hi. 9. I l'última. I aquí. I 10. Bé, molt bé. Si vull més dificultat, em podria col·locar més enrere, o si no, sortiria fora del sofà i faríem exactament el mateix. D'aquí hi ha una variant també on puc mantenir les cames estirades, en lloc de flexionar les tinc una miqueta estirades, d'aquí tinc els braços estirats i des d'aquesta posició intento de mantenir l'activació del centre, que no s'accentuï la lumbar, sinó que la rectifico. I aquí mantinc, el cap està enganxat i mantinc aquí 5, 4, 3, genolls al màxim estirats, 2. Una, flexiono genolls. Ara notem la lumbar que està descansant. Estiro genolls, peus junts, allargo i 5. 4, lumbar completament ara sí enganxada. 3, 2, 1, flexiono genolls. I l'última, estiro cames, mantinc lumbar ben activa, som-hi. 4, 3, 2, 1, vale. I descanso. Molt bé, canviem una miqueta d'exercicis. Bé, ens incorporem, a poc. I d'aquí ens anem a col·locar en quadrupèdia. L'exercici serà el següent. Ens col·locarem en quadrupèdia. Activo la cintura escapular, peus actius, i des d'aquesta posició estiro una cama, estiro l'altra, com si estigués fent una planxa, en veritat. Això m'ho fico una mica més cap aquí, així es veurà bé. Quadrupèdia, mans, polzes i espatlles alineades, actiu cintura escapular, genoll més o menys a l'alçada de la pelvis, tot i que ens serà una miqueta igual. I d'aquí la posició del nostre pelvis, del nostre lumbar, també serà més o menys una posició neutra, com sempre, estic allargant com el nostre cos, el cap alineat sempre amb el punta baix i el tronc al cap. I des d'aquí estiro una cama i estiro l'altra cama. Aquí, vaig avançar una mica, que això ho pujo. Ens hi tens sortit. Aquí està. Molt bé. Des d'aquí el que faig és tiro enrere i si puc amb les cames ben estirades. Estic aquí. Aquesta és la posició inicial. Tiro enrere, com si féssim l'estirament. Els gats fan un estirament similar, però els gats arquegen l'esquena. Nosaltres no volem aplicar l'esquena. I d'aquí aguanto, torno a la posició inicial, flexiono un genoll i flexiono un genoll. I tornem a començar. Sí? Som-hi d'aquí. Activo, estiro una cama, estiro l'altra, tiro enrere. L'objectiu seria intentar mantenir les plantes dels peus al màxim contacte possible. Mantinc aquí 3, 2, 1. Torno endavant amb la planxa, descanso genoll, descanso genoll. Som-hi. Estiro una cama, estiro l'altra cama, i d'aquí.
tiro enrere tot el que pugui, que el tronc no caigui, sinó que jo estic activant igualment aquesta cintura escapular. No hem de notar que pateixen les nostres espatlles, sinó que, com sempre, jo estic fent aquesta activació, la musculatura interescapular, vull que estigui ben activa. Aquest serà tot. Som-hi, activo, vinga, estiro una cama, estiro l'altra cama, som-hi, tiro enrere, torno, descanso cama, i vinc l'última, igual, som activo, allargo, tiro enrere, aquí, torno, cama i cama. Molt bé, mira, ara tiro enrere, els peus els descansem, tiro enrere, i camino una miqueta amb els dits, camino una mica, allargo i si puc, descanso al front, al terra, aquí, sobre l'esperilla, o al terra com jo. Anem a ficar-hi variants d'aquest exercici. Llavors seguim exactament igual. Estiro una cama, estiro l'altra cama, i d'aquí. El primer és sense que basculi la pelvis cap a un costat i cap a l'altre, aixeco la cama i torno fins a acariciar el terra. Anem a 5. 1, 2, 3, no basculeu el cul a un costat contrari. 4, 5. Deixo el peu, flexiono, em recol·loco si fes falta, redueixo distància si fes falta, i des d'aquí el mateix. Estiro una cama, estiro l'altra cama, activo la cintura escapular i som-hi. 1, 2, 3, 4... Veieu que no faig això, Aquí, això no ho vull ara, I 5. Descanso genolls, rectifico alçada si fes falta. Som-hi, portem 2, ens en falten 3. Estiro una cama, estiro l'altra i repetim la cama inicial. La dreta, 1, 2. Controlo la cintura, 3, 4, 5. Bé, flexiono. Molt bé. Anem a la cama contrària. Som-hi. Vinga, som-hi. 1, 2, 3. Que no es mogui el cos tampoc, no estic arquejant el cos, Vinga, 4 i 5. Bé, flexiono i flexiono. Anem a l'altra cama. Som-hi. Estiro. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, torno. Vinga, ens en falta una. Vinga, som-hi. Última. Estiro. I vinga, anem amb l'esquerra. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, bé. Descanso cames. Vinga, torno cap enrere, torno a caminar una altra vegada amb aquests dits. Aquí, descanso un momentet. Aprofito per agafar aire. Si fes falta, faig un glopet d'aigua. Molt bé. I som-hi. Anem a fer més variants d'aquest exercici. Si ens molestessin els canells, podria intentar fer el mateix amb els avantbraços. En lloc de col·locar les mans amb els avantbraços o bé col·locar alguna petita plataforma o alguna zona una miqueta més o més dura o més tova, depèn del que vulguem aconseguir en la zona de les mans, per intentar reduir una miqueta la tensió. Si ens passem de cosa molt tova, després aquí sí que provocarem més flexió dorsal, en aquest cas del canell, llavors pot ser que ens molesti una mica més. Llavors hem d'intentar trobar un punt una miqueta de més confort. Ara estàvem aixecant les cames, ens separem una miqueta més, i d'aquí, igualment, estiro i estiro, i ara el que volem és, amb una cama, l'aixeco i com si hagués de tocar el terra per darrere, torno a la posició inicial i vaig a fer el mateix a l'altre costat. Passo, toco el terra per darrere i torno. Hem d'intentar evitar aquestes coses així, com el cul se'n vagi enrere i des d'aquí jo baixo, o justament al contrari, jo baixo d'aquí i toco. Llavors jo activo la cintura escapular, el meu tronc no es mou, només basculo cap a un costat, pivoto i és la cama la que fa el moviment. I aquí anem a
5 moviments, som-hi. 1, 2, 3, com si fes un pas per darrere, un pas creuat per darrere. 4, 5, flexiono els genolls, tiro un moment enrere per descansar, el tornem a fer i ara buscarem un pas una miqueta més llarg, un pas més ample. Som-hi. Vinga. Ara el pas una miqueta més llarg. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, descanso, tiro enrere i anem a l'última. Som-hi. Més llarg ara. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, i descanso. I ara sí, que descansem una miqueta en aquestes mans. Ens tornem a col·locar així flexionats com al principi. Fem una miqueta d'aire. Mira, ens provem a les mans, provem els dits i d'aquí farem una miqueta ara de mobilitat per donar una mica de relaxament a la zona que hem estat treballant de les mans. Li farem cercles cap a un sentit i cap a l'altre, canviem de sentit. Cap a un sentit o cap a l'altre i deixem com si fluís una mà amb l'altra per donar una miqueta més de confort. D'aquí ara creuem els dits, intento de tancar els dits de la nostra mà dreta d'aquesta manera, els ajuntarem així. Primer entrecreu contra l'altra mà i després els ajunto, com si volgués aixafar els altres dits. Els dits d'aquesta mà estaran aixafats pels dits de la meva mà dreta. Els aixafo i des d'aquí intento d'estirar una mica aquest braç en aquest sentit i aquest altre braç en aquest altre sentit, com si volgués desenfundar una espasa. I d'aquí estiro i fem el mateix a l'altre costat. Estiro cap a un costat i ara estiro amb els altres. Estiro cap a un costat i estiro cap als altres. Ajunto la mà, l'agafo per la zona, aquí, per la zona del canell, i d'aquí ara estiro una miqueta, estiro i torno. I aquí estic fent aquesta acció, estiro i torno, estiro i torno. M'agafo just abans d'arribar aquí als ossos aquí, m'estiro i torno, que no pugin els espatlles, una miqueta més ara. El mateix altre costat, detecto els ossos, una miqueta entre els ossos i el canell, m'agafo, tinc aquí amb pinça, d'aquesta manera, els dits els abraço i aquí estiro i torno, com si féssim un bombeig. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ens tornem a col·locar més o menys en una posició similar a la que estàvem. Estem en quadrupèdia i d'aquí tornem a la posició d'estirar una cama i estirar l'altra. I aquí ara miro el que fem. Aquí ara el que vull és que la nostra cama dreta la passarem per fora del meu braç dret, la passarem per aquí fora d'aquest braç dret, perquè es vegi bé, aquí. I com a mínim ha d'haver-hi un pam i mig o 2 pams de distància entre la meva mà i el meu peu cap a fora. Des d'aquesta posició, activant la cintura escapular, el que farem ara és passar el peu a l'altre costat, estiro i allargo i torno a la posició inicial. Ho faré per aquí davant, i així es veu una mica més. Si em dóna permís la càmera, aquí, en aquesta posició, peu per aquí davant, i mira, aquí trec la cama, estiro i allargo, no caic, sinó que activo la cintura escapular, la meva cama està allargada, torno i arribaríem a la posició inicial. Farem darrere el costat. Llavors, des d'aquí, passa endavant, estiro i allargo, torno i anem el mateix per l'altre costat. Passa oberta, trec la mà al mateix costat, estiro i allargo, torno i tot aquí. Calculo no ens quedi dalt de tot. Passa endavant, lateral, estiro i allargo, arronso, torno. Vinga, l'altra cama. Estiro, allargo, torno. I hem de tenir més força amb aquestes espatlles. Vinga, última. Aquí. Una més. Vinga, regulo. Estiro, allargo.
torno, flexiono genolls, descanso els peus, torno a allargar i mirar que allargo els dos braços, col·loco una mà a darrere del cap, agafo aire i pujo amunt. Exhalo i anem a 3. Inhalo, exhalo 2, inhalo, exhalo 3. Molt bé, anem a l'altre costat, inhalo, exhalo 1. Inhalo, exhalo 2, inhalo i exhalo 3. Molt bé. I anem a repetir una vegada més aquest, tota la combinació d'aquests exercicis. Llavors, m'alineo amb el cos, estiro una cama, estiro l'altra, cama lateral, oberta, actiu cinturó escapular, estiro, allargo. Anem a l'altre costat, som-hi, estiro, allargo. Estiro, allargo, passo per dins. Aquí. Vinga, som-hi, última. Estiro, allargo. Flexiono, descanso peus, tiro enrere, allargo braços, una mà a darrere del cap i som, inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. L'altre braç, inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo i l'última, inhalo, exhalo. Recordem que aquest exercici de rotació el podíem fer de diverses maneres. Avui no li hem prestat molta intenció, molta importància, però de normal el podem fer des d'aquesta alçada, o inclús de costat. Llavors que sapigueu que tenim moltes maneres de fer l'exercici. Si volem incidir més en la columna dorsal alta, en la columna dorsal mitja, en la columna dorsal baixa i lumbar, o inclús donar certa mobilitat a la zona lumbar i de la pelvis, en forma de rastre. Llavors, en funció de si volem fer una cosa o una altra, ho faríem. D'aquesta posició, col·loquem un peu damunt de l'altre, així creuat, que ens acaigui més o menys a l'alçada del turmell, i des d'aquí els dos braços, un braç passarà per fora, l'altre braç passarà per dins del quadrat format per les dues cames, m'agafo la part de darrere i aquí aprieto una miqueta, estiro una miqueta, fins que notem que la zona del gluti s'activa. Aquí estem estirant tots els rotadors externs, el piramidal, gluti mig, gluti major, gluti menor i músculs una mica més profuns. Tots aquests tenen unes fibres determinades que, depenent del tipus depenent de la fibra, doncs són un moviment normal. Molt bé, anem a l'altre costat, el mateix. Col·loco el peu per sobre, passo per dins, aquí. Aixeco si fa falta i som-hi, estiro. Intentem que les espatlles no ens quedin molt amunt i molt endavant, sinó intentem de cobrir-los de la vegada, que no hi hagi compensacions. I pot ser que hi hagi una cama, i depèn d'aquesta cama no toca s'estira menys. Llavors ja sé que aquesta cama és la que necessita una miqueta més de treball d'aquests rotadors externs, però quan hi ha més escurçament, que veure com està l'illa, com està la columna. Molt bé, seguint amb aquesta rutina, estirem la cama esquerra, la cameta no s'ha quedat flexionada, la portem al pit, agafem la cama just per sota del genoll. I ara és tant la cama com les nostres mans que tiren la cama cap a nosaltres, arrastrem la cama cap a nosaltres, de forma voluntària. Us ho dic perquè no us adormiu i que només treballin els braços i que la cama no faci res més que descansar. No, jo vull que la cama estigui activa, per tant, obligatòria, que estigui tirant cap a nosaltres, li afegeixo la força dels braços i a partir d'aquí estiro tot el que pugui aquest genoll, Intentem que l'estirada no ens baixi la cama, sinó que no es perdi l'alçada que hem guanyat en aquí, que es perdi el mínim possible. Notar que activa tota la cadena posterior, aquí la zona inclús la zona inguinal, també podem notar els adductors, depèn de... I si faig una flexió, mira amb el peu, porto el peu cap a nosaltres, aquesta flexió dorsal, encara pot ser que notem més estirament. Vinga, activo, descanso, baixo la cama i anem a l'altra. M'agafo, estirem la cama contrària, aquí. Activo la cama, la pujo tot el que pugui amb la mateixa cama, acompanyo el moviment amb els braços i des d'aquesta posició estiro aquesta cama, estiro tot el que pugui i si vull més activació, flexió dorsal, punta del peu cap a nosaltres. Vinga, que tremolin les dents. Som-hi, aguanto aquí, 5,
4, 3, 2, 1. Vale, descanso. I anem a repetir aquest exercici. És interessant. Som-hi cap a nosaltres tot el que pugui. M'agafo, ajudo, estiro, vinga, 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 vinga. I si vull, li afegeixo el turmell. 4, 3, 2, 1. Vale? I anem a l'altre costat. Som-hi de forma activa tot el que pugui. Li afegeixo els braços, estiro tot el que pugui el genoll. Flexió dorsal. Ben fort aquí, aguanto. 5, 4, 3, 2, 1. Descanso. Molt bé. Bueno. Vale. Ens incorporem. Anem a fer algun exercici més estirats en aquesta posició. Anem a estirar una miqueta la cadena anterior i lateral cervical, per lo que serà important del cos que no estigui arrugat, sinó que jo sempre estic allargat, recordem. I des d'aquí el cap el col·locarem amb inclinació, en aquest cas, en direcció cap a la meva dreta. Si estiguéssim en el mirall, doncs ens hauríem de veure les dues orelles, no hem de girar el cap. I des d'aquí agafem amb el braç del mateix costat on estigui inclinant el cap i provoco més inclinació. No marxo, no m'emporto el cap, sinó que, diríem, no m'emporto el cos, m'emporto el cap però no el cos. I mantinc aquí. 4, 3, 2, 1. Molt bé. Torno cap a l'altre costat i inclino el cap, m'agafo i provoco més inclinació. I aguanto aquí. 5, 4, 3, 2, 1. Vale? I ara aquí ens anem a col·locar les mans. Les dues mans les col·locarem, localitzem primer la clavícula la meva esquerra, que jo crec que és la dreta, doncs és la meva esquerra, i just les mans just després de la clavícula, com si em toqués part del pectoral. L'altra mà l'abraço, i aquí, a la vegada que jo intento tirar el braç, els dos braços cap a baix i cap a fora, el meu cap tirarà cap enrere i cap al costat, en diagonal. Per tant, estic fent aquest moviment d'estirar. Col·loco la mà sota la clavícula, reforço la mà contrària, apreto cap a baix i cap a fora. La vegada que jo tiro cap a baix, enrere i cap al costat. I intento tancar la boca. I aquí sí que notarem que tota aquesta zona d'aquí s'estira. Com més sensació notem, vol dir que, poden voler dir moltes coses, però sí que hi ha almenys més escurçament de la fàscia, tota la musculatura masticatòria, musculatura anterior del coll, el sistema de l'ordinador, etc. Anem al mateix altre costat. Col·loco la mà esquerra just per sota la clavícula, la mà dreta reforça, apreto cap a baix i cap a fora. I el cap el tiro cap enrere i cap al costat contrari, en diagonal. Tanco la boca i notem com s'estira tota aquesta musculatura. Mantinc aquí 5, 4, 3, 2, 1, torno. Molt bé. I per últim, amb l'esquena recta, el que farem és, amb el cap, el tiro una miqueta endavant, el desplaço endavant, i ara faig doble mentó, jo el tiro endarrere. Aquest exercici el recomano que el feu, sobretot si esteu davant de l'ordinador moltes hores, doncs contra una paret, sense desplaçar el cap endavant, però sí que el que faríem és apreto contra la paret i descansaria al mateix temps que estic apretant. Apreto durant 5, 4, 3, 2, 1, descansaria. En aquest cas ara jo us el vaig tirar una miqueta endavant, no em desfaig, no m'arrugo i som-hi. Vinga, dues vegades més, 4, 3, 2, 1, una miqueta endavant i l'última, vinga, doble mentó, apreto en aquest sentit, 4, 3, 2, 1 i descanso. Molt bé, doncs per avui hem fet més o menys la classe. Espero que us hagi agradat.